Sí, ha estat un matí animat amb l'equip de Musaranyes, aquesta pel·lícula produïda per Àlex de la Iglesia, el director i expresident de l'Acadèmia de Cinema Espanyol, i Carolina Bang, que els hem vist molt contents per aquesta estrena. Avui també hi eren Macarena Gómez i Hugo Silva, els dos protagonistes d'aquest film que ens trasllada a l'Espanya dels anys 50. Un festival que arriba a la 47a edició, plenament consolidat, de reconeixement internacional. De fet, aquí hem vist públic de tot el món i hi ha més d'una cinquantena de mitjans de comunicació acreditats que venen de l'estranger. Avui també s'estrena Poseso, una comèdia d'animació espanyola amb tints satànics i rodada amb les últimes tècniques d'innovació, com per exemple stop motion i 3 dimensions. També s'estrenarà en aquest festival una pel·lícula de Sergi Caballero, organitzador del Sonar, que ha fet el salt de la música electrònica a la gran pantalla i que ens presentarà La Distància, una pel·lícula produïda per Televisió Espanyola que ja ha rebut el reconeixement de festivals de tot el món i que està rodada amb actors no professionals. Un festival que omple hotels i que deixarà un impacte econòmic de 2 milions d'euros. Cues a l'entrada de la sala principal del festival, segon dia després de la inauguració, amb una vintena d'estrenes. Pues vamos a ver 7 películas. Yo voy a ver unas 10 películas este fin de semana y el que viene. Buenas pantallas, buen ambiente, ¿qué más puedes pedir? Entre les estrenes d'avui, Musaranyes, amb Àlex de la Iglesia com a productor. Protagonitzada per Macarena Gómez i Hugo Silva, ens tanquen un pis de l'Espanya dels 50. Més de 450 mitjans s'han acreditat per seguir el festival, un 10% de l'estranger. De Rusia. ¿Y qué haces aquí? Voy al cine. Venimos desde Madrid, películas pocas. Y venimos por reuniones de trabajo. Avui també s'estrena La Distància, coproduïda per Televisió Espanyola, mostra la missió impossible d'uns nans telepàtics. La ruedo y luego hago los diálogos, en este caso aprovechando que entre ellos hablan todos por telepatía, de tal modo que entonces yo puedo hacer los diálogos después en la mesa de edición. També s'estrena una altra comèdia amb un nom curiós, Poseso, i amb tints satànics.